Que bé, Pepo. Aquesta nit és la nit de Nadal. Ens anem a sopar amb tota la família. El pare, la mare, els germans, els avis, els nebots... Sí, mira, ja tinc la maleta preparada i tot. I jo he pres un fum de Nadales per a cantar-les aquesta nit. Bon dia, Pipo i Pepo. Fa un dia extraordinari, brilla el sol, canten els ocells. I fa un fred que pere. Sí, fa una miqueta de fred, però aquesta nit és la nit de Nadal i jo me vaig a sopar a casa tia Tomasa, que fa un pollastre farcit per a llepar-se tu. Les tu despuset? Ai, pobretes meues, si tu sabes, estan tan cansades que ja no boten una bolleta de pa. Me les enduca a cada tia Tomasa, que per a ella són com si fueren les seues filles, se les estima tant. Ai, quina vida aquesta, tot el dia corda fluixa pa allà, corda fluixa pa ací. Quin altre fregament! Però Calista, si tu sabes que m'encanta ser equilibrista. És veritat, ho porten la sang. Ma mare va ser equilibrista i també la meua besàvia, i el meu besavi i el meu rebesavi. Quina saga circense! Doncs sí, la veritat és que sí. I canviant de tema, on penseu passar la nit de Nadal? Jo me n'aniré a sopar a la caravana de Matia Felisa, amb tota la família, i serem més de 20, i ho passarem la mar de bé. Res per ací i res per allà. Pronuncia les paraules màgiques. Abra, cadabra, cadabra, que només amb una paraula d'un barret corrent isquen coses sorprenents. Fas 3 tocs de vareta. 1, 2, 3. I del meu barret isc una pandereta. Sabeu la Nadal el 25 de desembre? Sí. Pues au, cantem-la. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Com és que no te vas a canviar la funció d'aquesta nit? La funció d'aquesta nit, senyor Camil, però si aquesta nit no hi haurà funció, s'ha equivocat vostè, senyor Camil. Com que aquesta nit no hi haurà funció? A compte de què aquesta nit? Quina bobada! Polvorons, Nadales, sopar familiar, quina bobada! Totes aquestes coses només són una bobada. Amb tots els respectes, senyor Camil, a mi el Nadal no em sembla una bobada. A mi m'encanta el Nadal. I a mi? Ai, a mi m'encanta. A mi també. Doncs mira, Camil, Sí, doncs és una autèntica pavada. I què podem dir del famós esperit del Nadal? És una autèntica pavada. Li sembla una bobada, senyor Camil, ajudar a qui ho necessita i intentar fer feliç a la gent? Va, minúcies i res més que minúcies. Ja, no m'emboliqueu més amb la vostra xerramento i poseu-vos a treballar, que aquesta nit hi haurà funció com totes les altres. aquesta nit, senyor Camil, però si pensava anar-me'n a sopar amb la magarrura. I jo amb la meva família. I nosaltres amb la nostra. Però si les meues pusses estan estressades i ja els havia promès un ball de begudes abans del sopar. El nostre sí no està passant pel seu millor moment. Cada volta donem menys públic a les funcions. A la caixa registradora dicen fins i tot teranyines. No podem tancar per molt literal que siga. Però si aquesta nit totes les persones la passen a cada sopar amb la família, per així no pereixerà ni una ànima. Prou! Aquesta nit hi haurà funció i punt. Quina faena. Ens hem quedat sense sopar familiar. Sí, quina nit de Nadal ens espera. Això ni és nada ni res. Ai, la meva Simona, quan que la trobaré a faltar? Che, no es posem tristos. Si cal treballar, millor fer amb ganes i bon humor. Qui sap? Potser fem algú feliç amb la nostra funció i quina millor manera de repartir l'alegria la nit de Nadal. Alcem l'ànim i anem a saltar. Anem. Va, tens raó. Pues sale Sandra, calla. Ai, què te fa? No tinguem-nos com si foren dos polos. Ara estàs el meu nas? Doncs cal que continua dit. On vols que estiga? Això és pel fred. És clar. Qui es manarà a fer un pollastre cassolat de lluny de casa? Però deien que era de bo i millor. Per no haver-hi, no hi ha ni rates penals. On s'ha ficat tot el món? Doncs a les seues cases no veu que és nit de Nadal. És veritat. Ja deurien d'estar tornant a casa. I nosaltres, cimis del carrer, molts de fills. Els fills de la veïns acaben d'arribar a la vostra ciutat. Però aquesta nit és especial, amb un plat també especial. L'especial no podem passar un moment amb un espectacle fantàstic. No importa, aquesta nit és una família plena de Bilbao. Quants fills teniu? Jo 3. Jo 4. I Roc 2. Entre els 3 en tenim una. Però per a què? No sé per anar a ser, perquè vols que siga? Per anar a ser, esto seria toquer. Per anar a ser que estem nosaltres. Sí, home, però si és una idea fantàstica, però ho veieu. I estarem una bona estona calentet i el més entretingut. És veritat, per 3 euros no se'n poden demanar més. Tu què en dius, Pepa? Doncs que aquest bloc de tant en tant estem fent pensar. Anem a tot el pipa. Anem!
Mira que bé treballar aquesta nit, quina faena! No falta res per obrir i només hi ha 3 persones fent la cua. Doncs vaja, últimament no tenim molt de públic, però 3 espectadors, això no us havia passat mai. És clar, què esperaves? Qui vols que vinga a nit d'anar a les 6? Bé, doncs, encara que només siguin 3 persones fent la cua, mereixen i els donem un bon espectacle. Per tant, cal posar-li ganes. A més, si han vingut en una nit com aquesta, és que deuen estar molt sols. Intentem almenys que durant la funció se senten feliços. Això és, assagem, vinga, Alejo. Alejo! Alejo! Senyores i senyors, passen i ocupen els seus seients, que la funció és a punt de començar. Vinga, anem-nos que comença l'espectacle. Metes que cal fa ara? S'ha de fer així, no? Sí, però és que som els 3 únics espectadors. És clar, qui vols que vingui a la nit de Nadal així? Magnífic, has per mostrar els meus llocs. Veniu per així. Ala, en primera fila. Que comença. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, públic en general, acaba de començar la funció mundialment coneguda El Circ Meravelles. De tot cor volem que passin una nit inolvidable i per a començar, una miqueta de màgia. Acabat d'arribar de les misterioses terres orientals, el mag les per ací, les per allà. Molt bona nit, estimat i respectat públic. Aquesta nit especial en què els doñers de Nadal van pul·lulant per així, vull omplir-la de màgia. Bravo, obligat de la màgia. Per a començar, d'aquest barret normal i corrent que està com... Això canviarà amb unes parauletes màgiques que l'amable públic repetirà amb mi. Abra, cadabra, cadabra, que només amb una paraula d'un barret corrent isquen coses sorprenents. I ara tots junts. Abra, cadabra, cadabra, que només amb una paraula d'un barret corrent isquen coses sorprenents. No es pensen que s'ha acabat així. Aquesta bossa normal i corrent que està com... Ens preparem per a dir les paraules màgiques. Abra, cadabra, cadabra, Que només amb una paraula d'un barret corrent isquen coses sorprenents. I màgicament, a l'interior de la bossa apareix un preciós conill de peluix. Celebre que ens hagi agradat i ara he de deixar-los perquè encara queden moltes sorpreses que es faran gaudir d'aquesta nit màgica. Bon Nadal! I després d'una miqueta de màgia, res millor que unes quantes rialles, des que estem segurs que els arrencaran els nostres pallassos Pepo i Pipo! Escolta, Pipo, saps quin és el sumum de la paciència? Doncs aguantar-te tu, germanet, què et pensaves que era? Ah, no, ni parlar-ne. Ficar una sabata en una gàbia i esperar que canti. Escolta, Pipo, l'altre dia em van dir que un xic li diu al conductor «Quan costa l'autobús?» I li va contestar «3 euros». I li va dir el xiquet al conductor «Doncs que baixe tot el món, que me'l quede». Què vols que podem ser, Pepo? Ah, sí? Doncs l'altre dia em van dir que una mare li diu a la filla «Filla, és veritat que venim dels mics?» «No, filla, ton pare mai m'ha volgut presentar la seva família». Au, acomiada de senyors que sí que han tingut paciència. Fins a la pròxima i bon Nadal! Bon I després d'unes quantes rialles, una mica
passió amb un artista que desafia el perill, equilibrista i dualista, acompanyada per les malabaristes Lili, Loli i Lola. I per acabar amb aquesta nit fantàstica, la Cireroto del pastís, Salvador, el domador de puces! Hola, estimat públic, us presento les meues 3 puces. Frederica, Bernarda i Llorença. Per primer, la puça Frederica travessarà aquest cèrcol. Ja! Per segona actuació, i no menys important, la puça Bernarda farà un triple salt mortal sense xarxa. Ja! I per acabar, la puça Frederica travessarà aquesta corda fluixa que estic sostenint jo en les mans. Ja! Ai, les puces. I amb aquest original número hem arribat al final. Esperem que hagin passat un espectacle fantàstic i els desitgem a tots bona nit! No sé ni per a què he anat a la caixa aquesta nit, si només tinguem 9 euros. Quina cuina, si continuem així no hi haurà més remei que tancar el cine. Va, repartim-se-lo. Algo no. Però què és això? No necessita aquesta fortuna, estem salvats, és un miracle del Nadal. Ho veu, senyor Camil, com el Nadal no són bobades? L'esperit nadalenc existeix, els doñets del Nadal també. Hi ha dia jo que aquells 3 espectadors tenien cara de doñecs. Tal vegada han sigut ells els autors del miracle. Doncs vinga, què esperem? Anem a buscar-los per convidar-los al gran sopar del Circ Meravelles. I vaig volar. I quan acabem, cantarem una navada. Sí, Pau, vinga la música. Antonio está. Antonio! Remember,
¡Que valle! Espera, un segon.